fer créixer el teixit sociocultural del nostre poble, la nostra comarca i el nostre país. Ajuda'ns en aquest nou projecte a tirar-lo endavant. Et demanem que et facis soci o sòcia i que ens ajudis a fer de Manlleu, de la nostra comarca i del nostre país, un lloc millor. Fes-te soci. El nou casal ha de ser un punt de trobada d'entitats, col·lectius i organitzacions i pot servir per generar noves iniciatives i nous projectes. Un recinte polivalent al centre de Manlleu és necessari per complementar l'oferta existent. Per un poble viu, actiu i participatiu, ara és hora de fer-ho possible amb el nou casal Boira Baixa. Fes-te'n sòcia. Que un espai per tots i totes volem un casal nou. Per seguir mantenint viva la flama de la cultura popular A Manlleu. Fem possible un nou espai que la potenciï. I que contribueixi a dinamitzar-la. A Manlleu. Entre totes i tots, aixequem el nou casal popular Boira Baixa. A Manlleu. Per continuar esbotjant tots els armaris i lluitant contra la LGTBI-fòbia. Construïm un nou espai útil i al servei de la lluita pels drets LGTBI a Manlleu. Un espai polivalent a Manlleu actualment és totalment necessari per poder complementar l'oferta d'equipaments existents, així com també fomentar l'activitat cultural del poble. Per tant, per un poble viu, actiu i participatiu, fem-ho possible entre tots i totes fent-nos-en socis. Per seguir treballant incansablement per fer efectiva la república de totes i tots. Per assolir la llibertat plena dels països catalans, aixequem el nou casal. Estar atentes al passat és imprescindible per entendre el present i dibuixar un futur millor. Construïm un casal amb la memòria històrica del Manlleu rebel com a brúixola. És molt guai que pugueu apoyar el casal de Boira Baixa perquè en un poble com Manlleu, en una ciutat com Manlleu, que hi hagi un lloc, un espai, un entorn que genera tot de dinàmiques al seu voltant, no? Un teixit associatiu, activitat cultural, és més necessari que mai, no? En els moments on hi ha més dificultats el que es valora i és maco de veure és com la gent entre elles s'ajunta i a partir d'allà genera tot de possibilitats d'un món diferent, no? Per això és important tenir espais com aquest a Manlleu i per això és important que et facis soci i puguem apoyar entre tots el casal Boira Baixa. El jovent de Manlleu necessita un espai de trobada, per això impulsem el fer el nou casal Boira Baixa. Nou espai de trobada que planeja fer el casal Boira Baixa serà molt útil i molt funcional pel teixit associatiu que tenim aquí a Manlleu. Entre totes i tots construirem un casal que doni resposta a les necessitats de les entitats. Per sacsejar els fonaments de la societat actual, despertant consciències i avivant l'esperit crític, es calen espais i estructures per aconseguir-ho. Aixequem el nou casal. Per un nou casal popular Boira Baixa, referent de la lluita contra el feixisme i el racisme. No passarà de mi. Un recinte polivalent al centre de Manlleu és necessari per complementar l'oferta d'equipaments existents. Per construir espais d'educació no institucionalitzat, cal impulsar i fomentar projectes com el Casal Popular Boira Baixa a Manlleu. Fes-te soci. Construïm des de l'àmbit local amb una mirada global per l'internacionalisme i la solidaritat entre pobles. Augmentar quantitativament i qualitativament l'oferta cultural a Manlleu sempre serà una bona notícia. I el nou Casal Popular Boira Baixa serà una bona eina per aconseguir-ho. Fes-te'n sòcia i ajuda a fer-ho realitat. Un nou casal és necessari per potenciar i reforçar l'oferta d'oci alternatiu a Manlleu. Fem-ho realitat. Seguim treballant per dotar-nos d'espais segurs i lliures de violències masclistes i per organitzar-nos per combatre aquesta violència masclista, perquè ens volem vives i amb vides dignes. Fes-te sòcia del Casal Popular Boira Baixa. Agafem impuls!